Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Hyundai Tucson 2016. En aquesta ocasió, voldríem agrair al concessionari Abelló Autotec, situat a la carretera l'Aldea Tortosa, quilòmetre 2,5 de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest Hyundai Tucson 2016 i portar-lo al canal. Estem en el Hyundai Tucson, un cotxe que el seu segment, que és el crossover C, està de moda en el mercat. I aquest Tucson, concretament, substitueix l'X35. Li donem el contacte. Instrumentació digital i analògica. Ves, aquí tenim l'equip de so amb 6 altaveus. Llavors, tenim climatitzador, la veritat és que està molt bé, molt fresc. Llavors, tenim un canvi manual de 6 velocitats, l'assistent de rang en pendents i de descens, per activar i desactivar l'estrenat stop, i per activar i desactivar els sensors d'enrere. Ara passarem a analitzar els espais que tenim per deixar-hi objectes. Tenim aquí, on també hi tenim les tomes de 12 volts, l'USB i l'auxiliar. Tenim 2 portalades, un cofre dels reposabraços, a les guanteres, amb portalates i amb un gran espai. Portem un portagafes. Aquí podem deixar les nostres ulleres, molt còmodament. I una guantera amb molt d'espai. Després, en el volant, tindrem per a poder parlar pel telèfon, en les mans lliures i el control de velocitat. Bé, passem a l'interior de les places d'enrere. Com podeu veure, tenim 3 places en 3 reposacaps, un reposabraços amb 2 portalates, que ens anirà molt bé per poder apoyar-nos quan anéssim en un viatge. Els seients són de tela. Després tenim anclatges Isofix, i, si ho veieu, els seients estan reclinats i per viatjar tinc molt d'espai, la veritat és que s'hi està molt còmode. I també, en quant a espai, doncs ho tinc molt bé, la veritat. Me sobra suficient espai per al cap i la veritat és que podré viatjar molt còmodament. Després, aquí també hi tindrem unes rets per si volguéssim posar algun que altre objecte que portéssim damunt. Passarem a analitzar el maleter d'aquest Hyundai Tucson. Com podeu veure, té una obertura molt gran i la zona de càrrega del maleter és líder en el seu segment. En aquest cas, són 488 litres, portant la roda de recanvi de 16 polzades. Sense la roda de recanvi serien 513 litres. Després trobem diferents anclatges per subjectar objectes, una toma de 12 volts, i aquí tenim l'Store Cubre Equipatges.
que aquest gestor el podem agafar i el podem situar en dues posicions. Per què és aquesta altra posició? Perquè puguem agafar i reclinar els seients trasers. Com podeu veure, estan ja reclinats els seients i tenen una repartició entre 60 i 40. Llavors, podrem abatre els seients mitjançant la palanca que podeu veure aquí, a lateral, a baix del seient. I en total aconseguiríem augmentar a 1.503 litres la capacitat d'aquest Hyundai Tucson en el seu maleta. Aquest Hyundai Tucson està qualificat en la màxima quantitat que es pot atorgar en l'EuroNCAP d'estrelles, concretament 5. I per tindre aquestes estrelles té diferents components de seguretat, com els seus 6 airbags. Després, també tenim que per tindre aquest alt nivell de seguretat té un capó actiu per protegir els vianants. I un altre aspecte en què està fabricat aquest Tucson i que li ofereix, li aporta molta seguretat, és que està construït en acer avançat d'alta resistència, cosa que el farà més dur. Després, del motor, tenim un 1.7 turbo CRDI de 4 cilindres. Aquí podem observar el turbo i té 115 cavalls. Els consums d'aquest motor són de 5,4 en urbà, 4,2 per carretera i 4,6 mixt. No és estrany que aquest Hyundai Tucson 2016 hagi esdevingut cotxe de l'any en Espanya, ja que té una superfície molt fluida, amb unes línies ben definides i unes equilibrades proporcions, que fan que li aporti una bellesa característica. Després, amb l'espoiler davanter, l'altura del pilar A reduïda, l'aerodinàmica inferior i un aleró d'enrere fa que se li conformi una aerodinàmica de 0,33. Després tenim en aquest Hyundai Tucson unes llantes de 16 polzades i una altura més gran del terra, cosa que ens serà molt útil per poder entrar més còmodament a l'interior del Tucson. També aquesta altura ens serà molt útil per tenir una posició molt alta de conducció. Bé, ja hem analitzat aquest Hyundai Tucson 2016, un cotxe que ha esdevingut cotxe de l'any en Espanya. Esperem que us hagi agradat,
que compartireu el vídeo i li doneu un bon like. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió. Lingers after 5